Molt bona gent, doncs avui farem l'unboxing dels tan esperats mandos de NES Switch Online, els quals vaig pagar 3 vegades i que la Nintendo Store és horrorosa, com sabeu, no? Per començar ja podem veure que aquí es va trencar, un porta trencat. I per consegüent, quan vaig obrir la caixa, vaig veure que tenia una hòstia, així que l'embalatge, nyigo-nyigo. Quan l'he obert, està presentant, no? Veiem la caixa amb un... està com satinada i tal, no? I bueno, una mica també tan feta, però... bueno. La cartó és reciclat. A veure... treurem els mandos... un paperet darrere... el qual és... bueno, un manual típic i cutre i salsitxero. I la caixa, que veu un protector de plàstic. I els mandos. Bueno, per començar us puc dir... ui, la corseta. La creueta, atenció com balla, eh? No sé si ho veieu. Però balla bastant. Els botons i els materials són bastant semblants a l'original, però la creueta aquesta fa una mica de por. Com sabeu, és més gran que el Joy-Cons original, perquè té el tamany de l'original. I bueno, aquí té per fer el 5. I crec que em van dir que es podia jugar també al New Super Mario Bros. I no hi ha molt més a dir, això és tot. 3 cobros, 3 pagaments, poques respostes de part de Nintendo, una devolució esperant l'altra, contestacions que mai arribaven, una demora de... d'un mes perquè arribessin els Joy-Cons, quan en teoria havien d'arribar el dia 22 de l'any passat. No sé, no, una mala experiència, no recomanaria ningú que comprés a la Switch Online. Bueno, això és tot. Pau i mi amor, adeu!